La greu sequera que viu Catalunya aquest estiu està afectant de manera important la ramaderia catalana. La manca de pastures i ferratge ha obligat a molts pagesos a transportar cisternes per a veure els ramats. La sequera també ha provocat restricció en zones de regadiu. A més del sobrecost econòmic que comporta la compra complementària d'aliments pel ramat, cal tenir en compte les pèrdues de producció ocasionades per la debilitat en què es troben els animals. A la granja Can Roger de Cardedeu, productors agroecològics, també els ha afectat la sequera formem part d'una comunitat d'aigua regants, que és la comunitat d'aigua regants de, de Vallfornès, on reguem dos municipis, i estem en una zona on ha plogut una mica menys que encara que la resta de zones, i tenim l'embassament pràcticament buit. Tenim restriccions d'aigua, no podem regar les hectàrees que necessitem per alimentar el bestiar. L'agricultura agroecològica té una dificultat afegida en els casos de sequera, ja que el farratge ha de ser autoproduït ho fa més difícil perquè hi ha un límit de, de ferratge ecològic. Bàsicament hi ha el que et pots produir tu mateix. I nosaltres, com que ens hem de produir el que necessitem i el poder regar poc, doncs clar, en tindrem una mica menys que els altres anys. I no pots dir, com en producció convencional, quan et falta alfals, palla, ferratge, dos, hi ha gent que es dedica a portar-te'l o de Lleida o de Girona o de per aquí al voltant, de diversos llocs. Nosaltres no, ens hem d'espavilar amb el que podem produir nosaltres. La situació actual ha posat en alerta a molts pagesos ramaders, motiu pel qual des d'alguns sindicats de pagesos s'han exigit mesures tant al Departament com al Ministeri d'Agricultura per tal de poder compensar el sector davant les greus afectacions de la sequera.